Aquest és en Ramon, un jove que està a punt de prendre una decisió molt important. Ha d'escollir els estudis superiors i, per tant, la seva professió. Serà metge, enginyer, advocat? Té molts dubtes. Els seus pares també estan neguitosos. Volen saber quins estudis són els millors per al seu fill. Quina carrera? Quina universitat és la millor? Amb més de 400 opcions per escollir, en Ramon es pregunta «Serà millor la universitat privada?» «Val la pena estudiar a l'estranger?» En Ramon té amics a la universitat i sap que de cada tres estudiants, un abandona els estudis i no vol que li passi a ell. Per això ha demanat ajuda a un assessor universitari. Coneix tot sobre graus, màsters i estudis a l'estranger. L'ha ajudat a descobrir les seves capacitats i talents i ha donat resposta a totes les seves preguntes. També li ha entregat l'informe Talent, on s'explica tot allò que li calia saber. En Ramon encara es pregunta, per què no l'he conegut abans? Talent, per a un futur més clar.